Lux divina eterna resplendens, lux divina purificat nobis, luz divina lux, Avui de Sant Jordi de lux pacotilla. divina coloris. Vols fer el favor de venir cap aquí? En 3 minuts comencem el directe. 3 minuts? Ai, 3 minuts. Ho tens tot clar, no? Jo entro per aquí i explico que per fer els vitralls de colors de les esglésies barrejaven nanopartícules d'or i plata amb els vidres i així els vidres es tornaven de colors. Ara entraves tu i deies la frase. Jo? Sí? La frase? Sí. A veure, Nino. Les nanopartícules d'or i plata, segons la seva mida, absorbeixen unes radiacions o altres de la llum del sol. Nano. Era això, no? Sí. Guàrdia! Hola, nanos! Quin parell, aquests dos! Si voleu fer l'experiment necessiteu paper transparent, cel·lofana o paper de seda de diferents colors, cartolina o plat de paper petit, tisores. Retalla el paper de cel·lofana en trossets de mosaic. Fes un marc amb la cartolina blanca. Enganxa els trossos de cel·lofana sobre el paper transparent com si fos un vitrall. Posa-la a la finestra i... Mira quin supervitrall has creat! Però què fas, borinot? Quasi em talles un dit. Perdó. Nino, nano, Va, llocs, que comencem! Nino, nano, al nanomón les coses no semblen el que són.